Jazz & Co presenta Enrico Rava Quartet. Aquest grup és una demostració palpable que els músics europeus han assimilat el jazz americà, fins al punt de fer-ne una versió realment original. A més, n'hi ha dos que han intervingut amb músiques que han tingut gran influència, Vitus amb el Weather Report i Homer amb l'European Rhythm Machine de Phil Woods. Només per això ja són històrics. El pes de l'experiència, doncs, i el coneixement de tots els petits secrets dels diferents mons del jazz, i al mateix temps el plaer de la reunió entre amics. Una certa tendència a les derrapades del free i un regust del jazz fred, Europa obliga. Aquí ningú busca el liderat, perquè les responsabilitats són compartides i aquesta llibertat fa que els temes s'estirin amb indolència, defugint el format estàndard. S'ha trencat l'estructura tema-solo-tema, perquè no es tracta de tocar cançons. Estem més a prop del viatge compartit, en què tothom hi pot dir la seva, amb la certesa que serà escoltat. Jazz que toquen a Europa, doncs, els europeus, però que no és ni suís, ni italià, ni txec, perquè, com diu Daniel Homer... Nosaltres hem après escoltant els mateixos mestres que els músics americans i no té cap sentit parlar de nacionalitats. La música no és cap propietat privada.
Thank you.
Enrico Rava i Franco D'Andrea, italians tots dos, han coincidit sovint al llarg de les seves carreres respectives, però no en l'etapa de formació. Rava la va passar a Nova York i Buenos Aires, mentre que D'Andrea es feia la reputació de millor jazzman italià, guardó que li va ser concedit l'any 82.
Miroslav Vitus, que tenia quan vivia a Praga un grup amb Jan Hammer, és un antic alumne de Berkeley i membre fundador de Weather Report. Daniel Humer, un suís que viu a França, és el bateria europeu de més prestigi. Paral·lelament a la seva activitat de músic, ha desenvolupat una carrera de pintor abstracte. Thank you.
Thank you.
Hi ha més llocs, més respecte pel jazz a Europa. Potser per això la música és més arriscada. A Amèrica els músics han de tocar tot sovint als restaurants. Mengen molt. Because most of the American musicians in America, they play in restaurants, and they are very, very sorry about it. But they eat a lot. They eat a lot. La improvisació ens porta sempre un element de sorpresa a la música. Però també hi ha, a més, una cosa que fa que aquest grup sigui una mica especial. És la química que hi ha entre nosaltres i que es reflecteix en la música. Per això toquem junts. That four of us together, it adds on to the music rather than just play together. It works very well. This is actually the reason why we're playing together. A mi m'agrada escoltar música africana o centreafricana, per ser més precís, de percussió com el balafon. I clàssics com Bartók, Stravinsky o Charles Ives. Percussion music, balafon music, and some classical music, especially Bartók or Stravinsky or something Ives music. Bueno, yo escucho mucho jazz, el grande jazz de Duke Ellington, de Miles, Chet, Rollins. También escucho mucha ópera, hace un periodo que estoy mucho en la onda de la ópera. Mucha música brasileña también, música clásica. Y todo lo que me pasa, ¿sí? Todo lo que es bueno. Per conèixer a fons